Bé, doncs ara ja he treballat una miqueta més i podeu veure doncs, que aquí estic fent el que seria el peu de la verge, que l'estic fent amb mig punt i fulles de guipur i berrugues que li donen el relleu del dibuix. Llavors aquí intercalat hi ha espès i aquí al mig doncs, hi farem un gavatx. Llavors, doncs bé, ja he polit el tros que he pogut polir, tenint en compte que la peça doncs, es té que aixecar i doblegar. Llavors doncs, podeu veure tot el que és el començament de l'orla. També podeu veure que ja es veu el que és la corona de la verge, tota la corona, i llavors, doncs bé, si la càmera ho pot agafar, ja tinc la corona xica de la verge i bueno, estic contenta perquè se li veu una miqueta la careta a la verge. Llavors, doncs, amb el pas dels dies espero poder-vos ensenyar quan ja tingui el peu acabat. I la corona? La corona com aquesta feta? La corona també està feta amb glaceta i amb espès, i llavors doncs, també aquí hi ha un parell de berruguetes, que és com si fos alguna mena de pedreria o alguna cosa així. Al igual que la coroneta petita, també porta 3 berruguetes que intenten ser la pedreria que pot portar la corona. Llavors, això són 2 tires de fulletes de guipur, i bé, la verge també està feta amb espès i amb glaceta. I aquest tul que es veu aquí, això tan... Bueno, no, tul no, sí, això... Això és com una mena de cadena feta amb trena i amb els torsals. Val. I entre la corona i el medalló, aquest, com se diu aquest punt? Aquí tenim el tul i gramants. Molt bé. Però quan preveu que la tingui acabada? Pel Pilar. Bueno, doncs ja està, doncs farem un altre dia la tercera part. A veure si ja podem portar un bon tros. Llavors, quan ja tingui aquest tros fet, que ja podré aixecar tot aquest tros, doncs llavors ja podré polir ben bé tota la corona, perquè ara m'he quedat aquí a l'haver de girar la peça. I això és tot.